Aquest dimarts s'inaugurava la Festa Gran a la sala de plens de l'Ajuntament, en un acte que tenia l'objectiu de retre homenatge a les persones més grans de la ciutat de Reus, en representació de les quals hi havia Asunción Tello, de 101 anys, i la segona reusenca més gran, i Joan Mestre, de 98 anys. Els familiars de Tello parlaven per Reus a Prop Notícies. Pues es orgullosa de todo su trabajo, tiene su carácter, digamos, es temperamental, eso le hace que sea muy fuerte y esa fuerza la ha hecho vivir tantos años. Por desgracia, en la guerra perdió a su marido, a su primer marido y a una hija. Entonces, viendo el futuro que tendría en el pueblo donde vivían, en San Vicente de Barquera, ella decidió un día, conociendo lo que en Reus había, venir andando de allí. Vino andando de Santander. L'esdeveniment va ser a càrrec de l'alcalde de Reus, Carles Pellicer, la regidora de Família i Gent Gran, Misericòrdia Bonfill, i la regidora de Benestar Social, Montserrat Vilella. Avui estem aquí de celebració per partida doble, perquè comença aquesta festa gran i també perquè és el Dia Internacional de les Famílies. Una celebració que enguany gira al voltant de les relacions intergeneracionals, coincidint amb l'any europeu de l'envelliment actiu. Que són l'Assumpció i el Joan, que amb 101 i amb 98, que això són molts anys, segons com se miri, estan aquí en el que volem retre homenatge com a Ajuntament, com a tot el consistori, perquè és evident que són persones que no van néixer aquí, però són reusencs i crec que això és important. Per tant, dues persones que són l'exemple del que és la voluntat de superació i les ganes d'avançar a la vida, que no sempre tot és de color rosa, ni tot sempre són flors. Hi ha moments de tot, però tot compensa. Les corals dels casals de la Generalitat i de l'Esplai La Caixa van tancar la trobada. Aquest acte inaugural donava el tret de sortida a la Festa Gran, un esdeveniment organitzat per la Regidoria de Família i Gent Gran i el Consell Municipal de la Gent Gran pels dies 15, 16 i 17 de maig. Durant els 3 dies es duran a terme diferents activitats com un campionat de botifarra i dòmino, una caminada popular i la festa es tancarà el dijous 17 en un acte multitudinari al pavelló olímpic, on es realitzaran exhibicions de gimnàstica i de sevillanes, balls de saló, country, habaneres i es ballaran sardanes.